El futbolista manresà Marc Pubill ha estat un dels triats per formar part de la selecció espanyola sots-21 de futbol, coneguda popularment com la Mini Roja. Marc Pubill actualment és jugador de l'Almeria. Ha rebut aquesta notícia en una temporada on va haver de superar una lesió important, però el seu retorn a la primera divisió ha estat amb un joc de molta qualitat. El propi Marc Pubill, en una entrevista concedida a Canal Taronja, va explicar el procés de la seva recuperació. Vam acurtar molt els plaços de recuperació perquè vam treballar moltíssim i la veritat que el genoll anava responent bé i les ressonàncies anaven sortint molt bé i la veritat que per sort doncs, he recuperat molt ràpid i em sento molt bé físicament. La selecció espanyola sots-21 jugarà aquest dijous un partit amistós a Jerez davant Eslovàquia i el dimarts, dia 26 de març, jugarà a Almeria davant Bèlgica, un partit de classificació per a l'europeu. Amb la selecció s'obre una nova oportunitat per poder tenir un manresà olímpic, ja que la sots-21 és la selecció que jugarà el torneig dels Jocs Olímpics París 2024. Per als Jocs ja estan classificats el gimnasta Tierno Bubacar i la maratoniana Meritxell Soler. Marc Pubill entra de ple a la llista de manresans amb possibilitats de ser a l'Olimp de l'esport.